Jugo a pilota des que sóc ben menuda. M'he criat al carrer del meu poble i entrene i jugue partides cada cap de setmana. De vegades guanye i d'altres no. D'altres no guanyem. No guanyem perquè encara em sé que estranya de dir que jugo a pilota. No tinc clar si és únicament cosa meua o que en el meu cap encara entren frases com pilotària, però hi ha dones pilotàries? No és un esport per a xics? I és que sí, les dones també juguem i la pilota de dones també és professional. Les partides són boniques de veure perquè l'esport és el mateix. Sé que és difícil d'explicar, però les meves companyes i jo ens entenem. Entre totes nosaltres ens ajudem i treballem per guanyar. Les inseguretats s'esfumen quan la pilota passa per les meues mans i la colpege amb tanta força com si volgués trencar amb eixe pensament masclista i patriarcal que ens envolta. I és que no ens adonem, però seguim fent d'aquestes parets i la nostra llar. Per això, perquè juntes som molt més fortes, aquesta vegada hem vingut a guanyar-li la partida a la violència de gènere, al masclisme i a la transfòbia. I jugarem fins que tot el que ens envolta siga feminisme, resiliència i sororitat. Per totes nosaltres. Va de bo. Va de totes.